L'Ajuntament de Calafell s'ha sumat a la Setmana Europea per la Prevenció de Residus, una jornada divulgativa que coorganitza amb Urbacer, concessionària del servei de neteja al municipi. La jornada es va celebrar al Passeig Marítim, al costat de la Confraria de Pescadors. Durant la jornada es van fer diverses activitats, taller de manualitats amb deixalles. Qui va voler participar va poder portar els seus estris de casa per tal de ser reutilitzats i aprendre a fer diferents objectes, intercanvi de llibres i pel·lícules, exposició d'escultures amb material reutilitzat. Aquestes idees, doncs mira, una et porta a l'altra. A vegades jo vaig molt a comprar mercadillos de segona mà, vaig als punts verds a buscar gènere. Per exemple, en el meu poble no deixen agafar coses en el punt verd, però com que jo faig aquestes figures, doncs vaig fer una instància i em deixen agafar materials perquè saben que és per fer aquestes figures i això. I llavors doncs, molta gent em dona coses, amics, coneguts, oita, tinc això, gent que neteja cases perquè es canvien de lloc, oita, tinc aquí unes olles, les vols, i vaig arreplegant. Jo tinc seleccionat a casa meu i tinc una mica de tot. I també hi ha molta cosa que és treta de residus industrials, de serralleria i de tall de làser. I llavors també hi ha de ferradures, hi ha d'això, però tot és reutilitzat. Doncs, per exemple, amb la que tenim aquí al costat, amb el cavall aquest, potser hi he passat doncs, com uns 50 dies treballant-hi 10 o 12 hores. No, del matí a la nit, allò tot el dia treballant-hi. No les apunto, més o menys per ahí van. I hi ha alguna peça que l'he fet amunt de matí i altres que he estat, tot depèn de la peça, d'això. Que estic molt content que a la gent els està agradant molt i bueno, ja que hi passes moltes hores, que jo m'ho passo molt bé fent-ho, perquè vull dir, aquí he estat 50 hores, però són 50 hores disfrutant fent-ho. Potser per això, més o menys, el resultat llavors final queda més bé que no pas si ho fas per obligació. Es va ensenyar a donar un nou ús a les deixalles, tot fomentant la reutilització de residus. Xocolatada solar i taller espectacle sobre la màgia de les deixalles.